Ei, aquí el Cat hablando. Bueno, avui dia 4 de juny, com ja ho podeu veure, heu tingut vídeo pel matí i un altre vídeo ara, que és aquest que esteu veient ara mateix. Si tu, el que estàs mirant el mòbil o l'ordinador, tu, aquest és el segon vídeo. Mira el primer, que està aquí dalt. Vale, tinc una mala notícia avui. Aquest, el vídeo número 10, és l'últim vídeo de tots. No hem d'estar perquè tristos, hem d'estar sempre contents, no passa res. Espero que us hagin agradat molt els meus vídeos. I quina millor manera de despedir-me que en el vídeo d'avui. En el vídeo d'avui crearé un petit monòleg sobre el tema del socorrisme. Criticarem una mica el socorrista. No passa res, una miqueta, no fa mal a ningú, unes risses una mica, i bueno, si algun socorrista ho veu, que no s'ho prengui malament. Jo només ho faig per riure una miqueta, en ningú moment ho faig per ni criticar ni cap cosa dolenta en contra del socorrista, perquè no tinc ninguna pega contra ells, perquè fan un treball molt bo per la gent y per tots. Bueno, pues os dejo amb ell. Avisamos que este monólogo no tiene ni gracia y puede dañar la sensibilidad de la gente. Bueno, pues mira, està el socorrista i li ve un nen allà tranquil·let. Socorrista, que m'han pegat una medusa. I es queda, ai, què cojones? I li pregunta, medusa vermella o blava? I diu, crec que era blava. I diu, el socorrista estava tranquil, allà tombat. Y digo, oh, niño, corre, que vamos para el hospital, que era venenosa. Tira. També una cosa que, pobres socorristes, els hi passa molt sovint, és que els enganyen que s'estan ofegant. O sigui, fan veure que s'ofeguen perquè el socorrista surti corrents i vagi. Per exemple, i si un socorrista està dormint? I si està somiant que li està tocant la loteria i tot, està així tan tranquil, està així content, i de cop el desperta un nen petit que vol fer la gràcia, però és que en veritat no s'està ofegant perquè sap nedar, i el socorrista va fins allà. Pues l'únic que li ve de gust al socorrista és fer, sí, pues ofega't de veritat i ja està, perquè així sí que vindré a socórrer, sí, però si no, no. El socorrista li deu passar cada dia aquesta broma i li deu fer una poca gràcia al socorrista. I també no pot fallar el protocol socorrista. No pot fallar mai. Què és això? O sigui, el protocol socorrista és quan a un nen petit se li cau el bocata i et ve a tu, socorrista, que no sé nedar. O sigui, m'ha caigut el bocata. És molt fàcil. Tu, el nen, el portes amb la teva mare, després vas ràpid a rescatar el bocata, estarà una mica mullat i el bo és que el nen no el voldrà. Llavors tu te'l guardes, quan estigui una mica sec, te'l menges tu. Ja està. Sí, t'has alimentat i gratis. Millor per tu, no passa res, si és gratis. Un bocata gratis. I no heu vist mai que el socorrista està tombat, o sigui, està sentat allà a la seva tribuna tan tranquil i de cop li ve un guiri, comença allà com Eminem, i es queda el socorrista. Yes, paí és lo bueno, paí. I es queda tan sense saber ni el que ha dit. Potser li està dient m'he cremat molt, necessito crema solar, que potser li està dient on està el lavabo. La típica yes i senyalar cap a un costat. Potser és cap a l'altre costat, però tu senyales cap a un costat i després ja preguntarà a una altra persona. Tu no et preocupis, si els guiris es passen el dia preguntant les coses i són en anglès, que es creuen aquí que tot el món sap anglès allà d'Oxford, de Cambridge, i aquí que són tots els putos amos, però que no,
que la realitat és que al col·le quasi no ens ensenyen res d'anglès i no tenim ni idea, quasi ningú ens tenim ni idea de parlar anglès, que no. I també estic seguríssim que a algun socorrista li ha passat el típic, és molt típic això. Estàs allà tan tranquil, mirant a la gent, i veus a una tia que, madre mía, pues, és guapíssima, té un cos important, ve per darrere i s'estira així com que no vols mirar però no treus l'ull allà, l'estàs mirant tota l'estona i ella no sap que l'estàs mirant perquè tu, com que estàs més a dalt amb les ulleres, no sap, però va i apareix un armari de 2 metres, un pau de 2 metres tatuat, tot el cos tatuat, i li agafa el braç i et fa com una mirada allà. Tu què miraves? O sigui, se't queda mirant com... Tu què estàs mirant, Que s'està mirant la meva nòvia, cabron? La meva nòvia no la miris, perquè és meva, ja està, I es queda el socorrista. Que se ha quedado un mal día, que a lo mejor hoy me ahogo yo solo y me van a matar, me cago en la p***. Bueno, ja s'ha acabat el monòleg. Espero que us hagi agradat molt. Espero que us hagi rigut també, perquè això és l'important. Si us heu rigut o no, doncs és molt important. Com ja he dit l'últim vídeo, espero que us hagin agradat molt els vídeos, espero que us hagi entretingut aquests 10 vídeos que hem fet, espero que us hagi rigut i bueno, anem parlant. Si algú em vol dir alguna cosa a baix, em pot dir qualsevol cosa, jo el contestaré i ja, adeu.